Pero como la lengua catalana, en la que está extendido el original, es ya anticuada, sería inútil copiarlo en un idioma antiguo provincial, muerto hoy para la República de las Letras. Nos ha parecido más propio trasladar este precioso monumento, que pocos leen y muchos menos entienden, en lengua castellana, para universal inteligencia de los lectores. Plau-me encara parlar la llengua d'aquells savis que ompliren l'univers de llurs costums i lleis. La llengua d'aquells forts que acataren los reis, defengueren llurs drets, venjaren llurs agravis. L'afirmació d'Antoni de Capmany, feta el 1779, reflecteix la decadència de la cultura catalana. 40 anys després, l'Oda a la Pàtria de Bonaventura Carles Aribau és l'inici d'un vigorós fenomen de recuperació, la Renaixença. Al començament del segle XIX, els intel·lectuals han abandonat el català com a llengua literària i científica. Aquesta situació té el seu origen en l'ocupació de Catalunya per les tropes de Felip V. El 1714, Barcelona és assaltada. Felip V dicta el decret de nova planta que suprimeix les institucions catalanes d'origen medieval. La pèrdua de les llibertats i els furs fa que els càrrecs públics passin a ser ocupats per gent de parla castellana. A Barcelona es clausura la universitat i les mesures per marginar el català de la vida pública són constants durant dècades. Malgrat tot, el poble segueix parlant un únic idioma, el català, que s'ha transmès durant segles de pares a fills. Fora de les ciutats, molta gent no coneix el castellà. La imposició del castellà com a idioma oficial no evita que alguns documents es continuïn redactant en la llengua del país. Les rondalles i el teatre popular utilitzen la llengua comuna, però el seu ús està prohibit i castigat a les escoles. El folklore popular es manté viu en tota la seva riquesa. Catalunya, però, conserva prou energies i iniciativa per afegir-se a un nou fenomen que des d'Anglaterra s'escamparà per tota Europa, la revolució industrial. Cal una mentalitat nova i un esperit obert per adaptar-se als nous temps. La màquina de vapor, la tecnologia, el comerç, la fàbrica, la producció, el capital, la borsa, els partits, els sindicats, són els nous conceptes i les noves paraules d'una societat que està canviant. El segle XIX viurà un conflicte constant entre les antigues formes absolutistes de govern i els intents d'implantació de règims més o menys democràtics i liberals. Mentrestant, una societat bàsicament agrària evoluciona cap a un model urbà i industrialitzat. Al costat de les idees mercantils, arriba a Catalunya la nova ideologia romàntica sorgida a Europa. Els romàntics europeus reivindiquen les cultures nacionals, el retorn a l'esplendor de l'edat mitjana i consideren que la cultura popular és l'autèntica ànima dels pobles. Es manifesten contra les tendències universalistes, uniformistes i més despersonalitzades pròpies del segle XVIII. Sota aquesta influència, els historiadors descobreixen que Catalunya ha tingut un passat esplendorós i es comencen a perdre els complexos sobre la cultura popular. Així, Víctor Balaguer recull les llegendes populars catalanes i Manuel Milà i Fontanals aplega les cançons tradicionals. Es tradueixen i divulguen els clàssics medievals, recuperant així les bases de la cultura catalana. Paral·lelament, hi ha un important augment demogràfic. S'inicia la migració del camp cap a la ciutat. S'estén el ferrocarril i es creen els grans nuclis industrials.
Els obrers comencen a enquadrar-se en partits i sindicats. La figura del treballador assalariat es fa present en l'escena política i reivindica millores en la seva condició. Es forma també un nou estament, la burgesia industrial i comercial, que contrasta amb l'antiga noblesa barcelonina més castellanitzada. Amb una mentalitat oberta i decidida, la nova classe canviarà el país. Sovint aquests empresaris o financers són d'origen menestral i procedeixen de les comarques de Catalunya. D'aquestes famílies benestants en sortirà una nova generació d'intel·lectuals molt propera a la cultura popular. El 1833, per tal de complimentar el banquer Gaspar de Ramisa, Bonaventura Carles Aribau li dedica el poema La Pàtria. Adéu-siau, turons, per sempre, adéu-siau. Oh, serres desiguals que llien la pàtria mia. Dels núvols o del cel de lluny vos distingia. Per lo repòs etern, per lo color més blau. Adéu tu, vell Montseny, que des ton alt palau, com guarda vigilant cobert de boira i neu, guaites per un forat la tomba del jueu i al mig del mar immens la mallorquina nau. L'Oda a la Pàtria va representar una efectiva i contundent afirmació del català com a llengua literària i es considera l'inici simbòlic de la Renaixença. En el seu poema, Aribau reivindica tant la llengua com la pàtria. D'aquesta manera s'obre el camí cap a la vindicació política, que no tardarà en arribar. La Renaixença com a moviment literari s'inicia el 1833. Té la seva plenitud a partir de la dècada dels 70 i a finals del segle dona pas a un nou moviment renovador, el modernisme. En la Renaixença es poden distingir dues actituds, la més conservadora i rural, que mira el passat amb nostàlgia, i la més dinàmica i progressista, més preocupada pel futur. El 1841, Joaquim Rubió i Ors dona un altre pas endavant definint l'horitzó d'aquest moviment cultural. Catalunya pot aspirar encara a la independència, no a la política, puig pesa molt poc en comparació de les altres nacions, però sí a la literària. Per què no pot crear-se una literatura pròpia? Per què no pot restablir els seus jocs florals? Rubió i Ors, que publica les seves poesies al Diario de Barcelona sota el pseudònim de Logaiter del Llobregat, veu com el 1859 els jocs florals són reinstaurats. L'englantina, la viola i la flor natural són els tres trofeus que s'ofereixen als poetes. Els jocs florals foren un element clau per a la promoció de la llengua. El 1877 es produeix el moment culminant dels jocs. Àngel Guimerà obté els 3 premis i és nomenat mestre en gai saber. Mossèn Cinto Verdaguer obté el premi extraordinari pel poema èpic L'Atlàntida. Verdaguer, fill de Folgueroles, és considerat el pilar de la llengua catalana moderna. En ell conflueixen el corrent erudit i el més popular de la Renaixença. Per veure bé Catalunya, Jaume I d'Aragó puja al cim de Sant Jeroni a l'hora que hi surt lo sol. Quin pedestal per l'estàtua, pel gegant quin mirador. Les àligues que hi niaven al capdamunt li fan lloc. Sols l'ocel miraven elles, ell mira la terra i tot. Que gran li sembla i que hermosa l'estimada del seu cor. Verdaguer va aportar al català escrit el vigor i la vitalitat de la parla popular. En les seves obres s'hi recullen els mots i les expressions que de petit havia pres de llavis de la gent del poble. Els seus grans poemes èpics recullen llegendes heroiques amb tal força que el convertiren en vida, en una glòria nacional. Mossèn Cinto posseïa, en grau excepcional, allò que s'anomena correntment el geni de la llengua. Que amargues són, que amargues.
D'aquesta mar les ones per qui nasquén la terra i amb bressol florit. Dolç aire de la pàtria que tots la vida dones, perquè a mi sols tes ales m'allunyen del seu pit. Niuada de calàndries, poetes de ma terra, jo enyoro vostres càntics d'amor dintre la mar. Avui que el maig aboca ses flors pel pla i la serra, cantau, cantau vosaltres. Deixeu-me a mi plorar. Després de Verdaguer, ens trobem amb una llengua normalitzada, rica i viva, ja madura per ser fixada i codificada gramaticalment. Quins crits més horrorosos degué llançar la terra, infantant en sa joves anyades eixa serra. Que jorns de pernalatre, que nits de gemegar per traure la llum pura del sol eixes muntanyes, del centre de sos cràters, del fons de ses entranyes, com ones de la mar. Un jorn, amb terratrèmol, s'esbadallà s'escorça, reclosa, d'on al rompre es brollar amb tota sa força un riu d'aigües bullentes, d'escumes de granit, que el vent gelat dels aires s'afixa en la tempesta, i el mar llançà per fer-lo més alt damunt sa testa sos peixos i son llit. Passaren anys, passaren centúries de centúries, abans que s'abrigassen de terra i de boscúries aqueixes ossamentes dels primitius gegants, abans que tingués molts a la penya, flors les prades, abans que les arbrades tinguessin aucellades, les aucellades cants. La presència de Verdaguer continua viva a molts indrets de Catalunya. Nascut en el si de la més antiga pagesia, es convertí en un poeta excepcional. Verdaguer, reconegut com a poeta nacional de Catalunya, passà els seus darrers dies a Vilajoana, a Vallvidrera. El seu enterrament va ser probablement la manifestació de dol popular més gran que mai ha vist Barcelona. Durant la Renaixença, el teatre de costums i els sainets no han deixat de representar-se mai en català. Aquestes obres tenen un públic no massa exigent. A partir de la segona meitat del segle XIX, Frederic Soler, més conegut com a Pitarra, revitalitza el gènere. Pitarra assoleix un gran èxit de públic pel seu domini del sainet i la paròdia. Les seves sàtires descordades es combinen amb altres obres romàntiques de caire més convencional. És, però, Àngel Guimerà qui consolida i dignifica el teatre català captivant el públic amb obres de gran nivell. Guimerà es va donar a conèixer en primer lloc com a poeta i es decantà posteriorment cap al teatre, el qual aportà un alt grau poètic. Les seves obres destaquen per la creació d'ambients i l'eficaç saviesa amb què s'utilitza el llenguatge. Els personatges i les trames són d'arrel romàntica i es situen de forma realista en ambients contemporanis de l'autor. Sovintegen els desarrelats i les persones d'origen incert que recorden alguns trets biogràfics de l'autor. Terra Baixa és una obra de Guimerà que no ha deixat mai de representar-se. El seu protagonista principal, Manelic, és un dels personatges més universals de la cultura catalana. Manelic és un pastor innocent i senzill que viu feliç a les muntanyes. El seu amor el portarà a enfrontar-se a la mesquinesa dels poderosos de la Terra Baixa. Aquesta obra ha estat traduïda a diversos idiomes i adaptada a l'òpera. Maricel planteja el conflicte entre dos mons separats per la intolerància. Segons Guimerà, només l'amor pot superar les diferències entre cristians i musulmans. A La filla del mar, Guimerà arriba a la plenitud del drama realista. La passió amorosa i la mort es presenten com a alternatives extremes. La novel·la catalana, en canvi, no havia estat cultivada des de la publicació de Tirant lo Blanc. La represa en català es produeix amb l'Orfaneta de Menàrguens, d'Antoni de Bofarull, publicada el 1862. S'hi barreja un argument sentimental fulletinesc amb un fons històric.
naturalisme és un nou moviment que apareix a Europa a la segona meitat del segle XIX. A Catalunya, el seu representant serà Narcís Oller, que l'inicia el 1882 amb la publicació de La Papallona. Amb la febre d'or, les canyapobres o la bogeria, la novel·la catalana s'inscriu definitivament dins dels corrents literaris europeus. La febre d'or és un retrat de la Barcelona dels especuladors i del diner fàcil. Oller transforma la realitat històrica en matèria literària. La seva obra és un testimoni dels canvis socials en la nova Catalunya burgesa i industrial. La Renaixença no es limità al Principat. A les illes destaquen Marià Aguiló, Joan Alcover i Miquel Costa i Llobera, i al País Valencià, Teodor Llorente. Mon cor estima un arbre més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que tupen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va a la fontanella ses ombres a besar. Més Déu, ungir d'aroma sa testa consagrada i li donà per terra l'esquerpa serralada. Per font, la immensa mar. La Renaixença es va veure afavorida per un mitjà molt adequat a la nova societat burgesa, la impremta. La ciència, la tècnica i les idees ja es podien difondre de forma massiva, ràpida i eficaç. La llibertat per imprimir sense restriccions es convertia en una reivindicació constant de les forces progressistes. Les portes de la cultura s'obrien de forma efectiva per a tothom. La vitalitat del poble català i l'obertura a les noves idees es van manifestar ben aviat en un gran nombre de publicacions polítiques, satíriques o culturals. Destaquen també les publicacions menors com auques, calendaris, almanacs i setmanaris. El desenvolupament de les arts gràfiques fomentà l'aparició d'un grup d'excel·lents il·lustradors, com Apel·les Mestres, home polifacètic considerat com un dels precursors del modernisme. Així doncs, durant el segle XIX es creen les bases de la indústria editorial catalana. La Renaixença disposà de dos mitjans de difusió, la premsa periòdica i els llibres. Aquesta infraestructura tecnològica i cultural permetrà una ràpida difusió de les idees entre un públic lector cada cop més ampli i divers. L'esperit de la Renaixença es va impulsar i incubar en diferents institucions catalanes. La Reial Acadèmia de les Bones Lletres, que havia dut una vida precària, va iniciar cap al 1820 un procés de renovació que la convertia en una de les entitats més prestigioses i dinàmiques del país. L'Acadèmia es convertia en lloc de trobada d'algunes de les més importants figures intel·lectuals de l'època. Milà i Fontanals, Pròsper de Bofarull, Marià Aguiló o Jacint Verdaguer foren alguns dels seus membres. L'Acadèmia estimulà especialment els estudis històrics, filològics i literaris. Alguns dels seus membres ajudaren a la reinstauració dels Jocs Florals i durant bona part del segle passat agrupà a la flor innata dels literats catalans. L'Ateneu Barcelonès es va crear el 1872 recollint la tradició d'altres entitats. La seva finalitat fundacional era la propagació dels coneixements científics, literaris i artístics. L'Ateneu va constituir la primera gran biblioteca pública de Barcelona. Cap al 1892 ja comptava amb prop de 20.000 volums i revistes. Entre els seus presidents destacaren Manuel Girona, Valentí Almirall o el mateix Àngel Guimerà. L'afany de recuperació de la identitat catalana es va estendre a tots els camps. El Centre Excursionista de Catalunya fou l'entitat pionera en l'impuls per conèixer i estimar el país. El civisme i l'interès per la natura i l'esport
van ser els valors aportats pel centre excursionista en la recuperació cultural impulsada per la Renaixença. Els seus socis, recorrent pobles i muntanyes, inventariaven i descobrien el patrimoni històric i popular. L'any 1868 s'acaba l'edifici de la Universitat, institució que per fi torna a Barcelona. Es satisfà així aquesta antiga reivindicació de la burgesia barcelonina. Catalunya per fi podrà comptar amb una vida cultural normalitzada. La universitat aplega des del primer moment un seguit d'eminents professors com Milà i Fontanals, que assentaren les bases del desenvolupament de la ciència moderna al nostre país. Els estudis sobre filologia romànica i grega destacaren especialment. La Universitat de Barcelona es convertí en l'eix vertebrador de la societat, formant durant generacions els quadres dirigents de la Catalunya moderna. Josep Anselm Clavé, poeta, músic i polític d'idees avançades, impulsa per tot arreu la creació dels seus famosos cors. Clavé havia decidit apartar els obrers de l'ociositat de les tavernes i acostar-los a la cultura a través de la música. Paral·lelament es popularitza la sardana. El 1844 s'inaugura el Teatre del Liceu, que lligarà Catalunya als corrents musicals europeus. En òpera destaca el compositor Felip Pedrell. La Renaixença és un ampli moviment social d'autoafirmació de la identitat catalana que es va manifestar inicialment amb la reivindicació del català com a llengua culta. En el seu vessant polític, culminà el 1892 amb la formulació de les Bases de Manresa. Valentí Almirall està considerat el pare del catalanisme modern. Els impulsors de la Renaixença aconseguiren que el català fos reconegut com a idioma. Catalunya deixava de considerar-se província i es reafirmava com a nació. Sense el suport d'un estat propi, va afermar la seva personalitat vinculant-se a Europa. Actualment, la cultura catalana ha sabut integrar tradició i innovació. Si voleu guerra, la propera bala rebentarà un camp. Ens amenacen. Les noves tecnologies conviuen amb les antigues arts. El sentiment que la paraula representa. 1, 2, 3, som les tres. La presència del català als mitjans de comunicació ha suposat un nou impuls per preservar la llengua, la cultura i la identitat catalana. Per tot això, l'esperit de la Renaixença segueix viu.